Els ministres de Medi Ambient de la Unió Europea han aprovat la llei de restauració de la natura, malgrat l'oposició de la ministra austríaca que podria recórrer la decisió davant del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Aquesta votació ha generat una nova ona d'indignació en el sector agrari europeu, que no ha estat tingut en compte en l'elaboració de la normativa, tot i les múltiples protestes dels darrers anys. L'Associació Valenciana d'Agricultors, AVA Asaja, ha rebutjat novament la LRN i ha respost a les declaracions de la ministra Teresa Ribera, afirmant que no hi ha un medi ambient amb una agricultura morta i que la normativa afegeix restriccions injustes als agricultors europeus mentre fomenta la competència deslleial de països tercers que no han de complir les mateixes limitacions. Cristóbal Aguado, president d'AVA Asaja, ha denunciat que la Unió Europea protegeix altres sectors com el de l'automòbil amb aranzels a la Xina, però asfixia els agricultors europeus amb noves restriccions. Ha advertit que aquesta llei podria duplicar la superfície de terra agrícola abandonada, provocar incendis més grans i despoblar encara més les zones rurals. AVA Asaja demanarà a la seva organització nacional Asaja i al COPACO-GECA que continuen treballant per posar fi a aquestes polítiques europees que perjudiquen tant productors com consumidors.